Mentre continuen les negociacions entre l'Ajuntament i els socis de la Unió pel futur del nou teatre de la Unió Sant Cugatenca, el consistori ha aprovat una nova inversió de més de 2 milions d'euros per equipar aquest edifici. Un projecte escenotècnic que servirà perquè la sala principal d'aquest teatre i la seva sala annexa, la sala Claver, pugui desenvolupar la funció de teatre i acollir espectacles en públic. La nova inversió contempla tots els elements necessaris perquè entrin en funcionament aquestes dues sales, des de l'escenografia fins a l'il·luminació, passant per les butaques. La proposta escenotècnica ha estat redactada pel mateix equip d'arquitectes que va guanyar el concurs públic d'adjudicació de la rehabilitació de l'edifici, l'empresa Dilmé Fabré Torres i Associats. Les obres de rehabilitació van començar a finals del 2017 i van suposar una inversió inicial de 4,4 milions d'euros, un pressupost que no incluïa els elements escenotècnics i que suposen un cost de 2,25 milions d'euros més. Per l'import i envergadura, està previst que aquests treballs d'adequació s'allarguin fins al 2022. Quan per fi obri les seves portes, la sala principal del nou Teatre de la Unió permetrà acollir fins a 400 espectadors asseguts i 800 a peu dret.